Hondures, un petit país de Centroamèrica, veí de Nicaragua, El Salvador i Guatemala. La seva capital és Tegucigalpa, coneguda per tothom com Tegus, i creuada pel riu Choluteca. Concebuda originàriament com un simple assentament miner, Tegucigalpa és avui una ciutat caòtica on hi viuen més d'1,5 milió de persones. La majoria dels seus carrers, estrets i desordenats, s'estenen per tota la plana fins a arribar a les muntanyes que limiten la ciutat. A les seves vessants hi ha les colònies, barris marginals que han anat apareixent amb l'arribada d'immigrants vinguts de les zones rurals del país, cercant millors condicions de vida. Aquests nuclis de població van ser els més afectats per l'huracà Mitch, que en el 1998 va assolar tot Centroamèrica i especialment Hondures. Moltes colònies van patir danys greus i algunes van quedar completament derruïdes. Centro de Observación Meteorológica, Honduras, Centroamérica, boletín de alerta roja, huracán Mitch, emergencia, emergencia. Por favor, tomen medidas y prepárense para evitar y salvar su propia vida, olvidando de toda cosa material. Actualment hi ha més de 400 colònies i la majoria no tenen serveis bàsics com aigua corrent o clavegueram. La xarxa de transport públic és deficient i per aquesta raó accedir a aquestes barriades resulta una tasca força complicada. El 70% dels seus habitants viu sota el llindar de la pobresa i la majoria sobreviuen amb menys d'$1 al dia. L'alimentació és molt precària i l'educació tampoc és a l'abast de tothom. L'índex d'analfabetisme en els darrers anys ha augmentat fins al 60% i l'atur afecta més del 30% de la població. Porque aquí no hay trabajo, hay enormes colonias, pero una fábrica no la hay, no hay una industria, no la hay. Todos queremos trabajar, pero no hay nada. La manca de feina arrossega molts homes a la beguda, provocant que l'alcoholisme entre la població masculina s'hagi convertit en un problema de caire nacional. Tota aquesta situació provoca descontent i frustració a la societat hondurenya, propiciant freqüents esclats de violència al carrer i molta inseguretat ciutadana. En aquest context, les dones desenvolupen un paper fonamental a Hondures. Considerades tradicionalment inferiors a l'home en una societat masclista, elles són realment el pilar que aguanta l'economia de les famílies. Normalment tenen fills sent molt joves i és habitual que els seus marits abandonin la llar familiar a mida que passen els anys. La dona hondurenya, a més de cuidar la casa, ha d'assumir responsabilitats més enllà de criar i educar els fills. Moltes s'encarreguen també d'aconseguir els ingressos econòmics perquè la família pugui seguir endavant. Davant la manca de feina formal i com a única alternativa per subsistir i aconseguir diners, moltes dones es dediquen a vendre els productes més dispars autoocupant-se. Aquests petits negocis són coneguts com a microempreses. Yo me llamo Alex y es mi abuela que costura. Mi abuela costura. Costura ropa. Ana Julia Rodríguez viu a la colònia Sabana Grande i als seus 53 anys cus roba que després ven entre les seves veïnes. Marina Valladares es lleva a les 4 de la matinada per vendre pa i llenya a la seva colònia. Ya a las 8 de la mañana ya hay pan caliente y trabajamos todo el día. Per fer que aquests negocis puguin funcionar fa falta matèria prima i, per tant, diners per comprar-la. Però per a aquestes dones és impossible aconseguir un préstec en una entitat financera. Per aquesta raó, a mitjans dels anys 70 van aparèixer els microcrèdits com una nova eina de cooperació, amb l'idea de donar un suport econòmic a aquest sector de la població que té en la seva feina l'única font d'ingressos. Mitjançant una organització no governamental, es deixa a aquestes dones una petita quantitat de diners per tal que enforteixin els seus negocis i elles ho van retornant a terminis. Aquest crèdit, a més, té caràcter revolvent, és a dir, un cop la beneficiària ha tornat tots els diners, pot tornar a gaudir-ne en forma de nou crèdit.
Des de les Balears, l'ONG Treball Solidari treballa en aquesta àrea i té el microcrèdit com una eina essencial per ajudar aquestes dones a tirar endavant amb els seus negocis i fer que puguin millorar el seu nivell de vida i el de les seves famílies. El microcrèdit no és un regal, això d'entrada. El microcrèdit és una oportunitat que se li dona a les persones del tercer món per una banda, per muntar un negoci quan no tens empleo, quan estàs aturada, o per augmentar el negoci que ja estàs fent, en el qual ja estàs treballant. Per canalitzar aquests petits crèdits s'han creat els bancs comunals, grups de 10 o 12 dones d'una mateixa colònia que s'organitzen per demanar conjuntament els diners que necessiten. Elles decideixen qui entra a formar part de cada banc comunal. La confiança entre elles és bàsica, ja que amb el sistema de microcrèdits una s'avala les altres i si alguna no torna els diners, la resta ha de cobrir el seu deute. Sí, nosotros tenemos un cuidado que no cualquier persona dejamos entrar, sino que los ponemos de acuerdo a todo el grupo, porque si alguna no está de acuerdo, no entra la nueva. Entonces tenemos que ponerlos de acuerdo. Si todo el grupo está de acuerdo, entra, si no, no. Fins ara, Treball Solidari ha muntat a Tegucigalpa 7 bancs comunals que beneficien un total de 74 dones. UNAMUPO és la contrapart honduranya de Treball Solidari i s'encarrega de supervisar el bon funcionament d'aquests bancs comunals. Maria de la Paz Gómez, presidenta d'UNAMUPO, les visita regularment per resoldre els seus dubtes i ajudar-les amb l'activitat burocràtica que pot generar el banc. Son las mismas mujeres las que seleccionan, las que deciden y que clasifican a las socias que van a conformar este grupo, porque tiene que prevalecer la confianza mutua entre ellas, porque si no hay confianza, pues puede salir o terminar mal lo que es el programa de microcrédito. El sistema de microcrèdits, a més d'afavorir un canvi econòmic, aquest sistema propicia millores socials i personals a les dones. Aquí ya estamos cambiando, digamos, un ambiente y ese ambiente nos hace cambiar la manera de lo que hay que dejar, lo de la casa y volverse uno liberado para sentirse más sociable, digamos. El programa de microcrèdits també ofereix tallers de captació on s'ensenyen nocions bàsiques d'economia, salut i sexualitat. Maria Antúnez és un bon exemple que el microcrèdit funciona. Ella va començar fa 4 anys sense gairebé res, amb la intenció d'obrir una petita botiga d'alimentació, una pulperia. Ara té la botiga plena de productes. Pues yo fui a informarme y me gustó. La forma, el método de pago, los intereses bajos y así empecé y yo miro que he crecido, sí, que el dinero no está mal invertido. En aquests 3 anys de funcionament, l'ONG Treball Solidari ha obtingut de diferents administracions com l'Ajuntament de Palma, el Consell Insular de Mallorca i el Govern Balear fons per finançar aquests bancs comunals i garantir els crèdits a les seves sòcies. Després d'aquesta experiència i dels bons resultats obtinguts, Treball Solidari ha decidit obrir les seves portes a totes aquelles persones que vulguin participar en el projecte. Nuestros amigos hermanos de España, bienvenidos aquí a los Estados Unidos, pero a la colonia Estados Unidos de Tegucigalpa, Honduras, Centroamérica, continente americano del planeta Tierra. Bueno, seguimos hoy con la promoción. Aquesta porta oberta és el programa Agermanaments pel Treball, que uneix a nivell particular els